Anaximandre va néixer a Milet i, segons sembla, va ser deixeble i company de Tales. Si Tales ostenta el títol del primer filòsof de la història, Anaximandre és el primer del qual es conserva un petit fragment de text. Com el seu mestre, va tenir una activitat relacionada amb les ciències i se li han atribuït diferents fites. Va encapçalar diverses expedicions i sembla ser que va introduir a Grècia l'ús del gnòmon i li va donar una aplicació en els rellotges de sol. Anaximandre també va ser el primer, del qual tenim notícies, en traçar un mapa del món. En aquest, el món apareixia representat com un disc circular que comprenia la Terra, bàsicament Europa, l'oest d'Àsia i el nord d'Àfrica, i un riu circundant anomenat Oceà, que rodejava tota la Terra. També ens consta que va elaborar una explicació racional sobre l'origen de l'ésser humà. Com la resta d'éssers, els humans provenen de les zones humides, i al principi aquests tenien una mena de closca espinosa que va anar desapareixent a mesura que es van anar traslladant a zones més seques. Pel que fa a l'origen de tot, Anaximandre, a diferència del seu mestre, pensava que no es tractava d'un element concret. L'argé no pot ser l'aigua, perquè és un element massa determinat. Com pot ser que de l'aigua sorgeixin coses tan diferents com la terra, l'aire o el foc? L'argé ha de ser un element indeterminat, indefinit, allò que ell va anomenar apeiron. L'apeiron és un element il·limitat, sense definir. És el principi original de tot el que hi ha. Per tant, també integra les diferències entre contraris. Però, si en el món hi trobem coses i elements determinats i l'argé és indeterminat, la qüestió és saber com es passa de la indeterminació a la determinació. Per respondre això, Anaximandre ens parla de la segregació de contraris. De l'apeiron sorgeixen a la vegada parelles de contraris. Fred, calent, sec, humit, etc. A partir d'aquesta oposició neix el conflicte, la desigualtat o la injustícia, en el sentit que entre ells s'inicia un cicle d'invasió mútua. Si en un moment domina una qualitat, després dominarà la seva contrària. Els contraris no tenen una relació estàtica, es van alternant, i això és una llei, una constant temporal cíclica, perquè mai cap d'ells podrà aniquilar l'altre. El món actual i la realitat tal com la coneixem es troba en un moment d'aquests, però està destinat a desaparèixer. Al final del cicle, tot tornarà a l'origen, i tots els elements i qualitats expiaran la culpa de les injustícies comeses reintegrant-se a l'apeiron. En aquest final, el temps actua de jutge i dissol totes les desigualtats, però el cicle no s'acaba aquí. De l'apeiron tornaran a sorgir altres mons i el procés s'iniciarà de nou infinites vegades. Així l'univers tal com el coneixem és un món entre d'altres i, segons Anaximandre, la seva estructura és el resultat de la segregació de contraris. Quan allò fred i allò calent es van separar de l'apeiron, va aparèixer una esfera de foc i va envoltar la Terra. D'aquesta van sorgir diferents cercles concèntrics amb els principals astres, el Sol, la Lluna i les estrelles fixes. Segons Anaximandre, aquestes anelles són com rodes opaques i sòlides que giren al voltant de la Terra en aquest ordre. I, si podem veure els astres, és gràcies al fet que estan foradades. A través dels forats veiem els astres, tot i que de tant en tant s'obstrueixen formant les fases lunars en el cas de la Lluna i els eclipsis esporàdics en el cas del Sol. Finalment, la cosmologia d'Anaximandre concep un univers homogeni, envoltat per l'apeiron, on les esferes dels diferents astres estan sobreposades a la Terra, que es troba al bell mig de tot sense cap mena de suspensió. Segons ell, com que la Terra equidista dels extrems i les condicions són les mateixes a tots els costats, la Terra es manté al centre sense cap raó per desplaçar-se. Alguns autors contemporanis han vist en les idees d'Anaximandre anticipacions especulatives a les teories de Newton o de Darwin. Altres no han fet aquesta lectura visionària. Ara bé,
El que sí que és cert és que bona part de les seves teories van ser, si més no, inusuals per l'època. En el seu intent d'abstracció, Anaximandre no només es va separar del relat fantàstic dels mites, sinó que també va aconseguir allunyar-se d'alguns dels convencionalismes més arrelats a la cosmovisió grega del segle VI abans de Crist. I amb això hem acabat l'esquema del pensament d'Anaximandre.